Maresca en live. Molt bona vesprada, ja estem així de nou en Massa pa la Carabassa. Què tal? Com esteu? Estem un poc banyats, no? Estem banyaets, Dia- està ploguent molt. Dia pa mullar. Pa mullar el xurro, com diria el nostre amic Emilio José Martí Gómez. Bueno, què duem avui, Andreu? Pues avui, doncs, que sempre en diu. Doncs avui venen Tito Pontet a presentar-nos Candela. Avui ve Tito Pontet? Mare meva, Tito Pontet està ahí. Qui ve avui? Avui ve... Bien! Avui ve Tito Pontet, que estan ahí ja esperant darrere del mostrador. En el backstage. I, bueno, dir el nom de... No, bueno, què vos va aparèixer el Brenaret amb Smoking Souls? Sí, Esta farem estrenar una nova secció. Secció of the record. Que farem la secció quan isca més el sol i això, Sí, no? perquè avui no tindria molt de sentit. Perquè Avui seria pa mullar també. Avui mullaríem el xurro, Però d'una altra en la forma. pluja, no? Sí. Bueno, molt bé. El guanyador o guanyadora del sorteig de la setmana passada d'una samarreta i el CD de Smoking Souls... Sí. Ho diguem o ho diguem al No, final? ho direm durant el programa o al final. Sí, a nosaltres ens agrada. I és més, sempre ho apuntem al principi, no sé per què. Però bueno. Bueno, Mira, el tenim per- al principi i al final. Per si acas la gent ho demanara. Avui és Sant Patricio. Avui, Sant Patrick. Jo vas de verd. Jo tampoc. No, la veritat és que... Sí, que no ha sigut molt acertat, però sí. No així passa estem res, no passa res. defensant. Bueno, però esta camisa és reversible, no? No és molt Sant Patrickia. Ah, és lo Sant que hay. Patrickia, també. També, abans de començar les notícies, dir que avui farem el trocet de Final Countdown, on sortejarem un CD de Sandra York, on estarà Macondo ahí a tope a veure si revalida el cinturó del trocet de Final Countdown. I, bueno, dir-vos també que avui sortegem 2 samarretes i 2 CDs de Tito Pontet, així que si voleu guanyar-los només teniu que fer like i compartir ja aquest sabeu. post. Este post del post en directe de Massa pa la Carabassa. I cal dir que és l'últim CD. Bueno, Home, el primer i l'últim que tenen. pues, bueno, Sense més dilació... anem a les notícies? Anem a les notícies. Anem allà. Bueno, esta notícia duguem acumulant-la unes quantes setmanes i és que la veritat és que dona molt que parlar. Lo que avui n'hi ha que dir és que totes les notícies duen declaracions. O sigui, ha passat la notícia i Massa per la Carabassa s'ha informat, ha cridat als afectats i han opinat al respecte. Sí, no m'ho digues a mi, conta-li-ho a ells. Cuidao. Cal dir que crec que ninguna té un penis perquè no està Miquel. No, perquè com no està Miquel, si avui estigués no hi ha Miquel n'hi penis. hagueren penis i... Anem amb la primera. Sí, detingut un dels caps del clan del Simpa. Joder, Lluís, has redactat això Sí, de categoria. detingut un dels caps del clan del Simpa. Sí, si heu estat seguint els programes assíduament, bueno, i suposo que teniu Facebook tots, haureu vist esta banda de familiars que feien simpes massius en comunions, bodes, bautisos... Efectivament, en l'últim event que van fer van desaparèixer 120 persones a Lleó i deixaren a deure 3.000 euros i 30 botelles de whisky. En declaracions a Massa pa la Carabassa, el cap del clan ha dit: "Yo no me acuerdo de nada, solo sé que me uní a la conga y ya luego me desperté en la cama al día siguiente." O sea, que se n'anaven allí Sí, fer la conga i... si Algo així como, ¿para qué me invitan si saben cómo me pongo? Efectivament. En efecte. Anem a la següent notícia. La vols dir tu o la dic jo? Va, jo, és que esta em va fer molta risa també. Un xiquet reparteix 10.000 euros entre els seus companys de classe. A tot això cal dir que l'infant tenia 5 anys. En 5 anys va agafar un sobre que hi havia a sa casa amb bitllets de 100 i es va repartir entre tota la classe. En declaracions a Massa pa la Carabassa, el xiquet ha dit: "Podemita no se hace, Podemita se nace." Sí,
Pensem que els pares també eren podemites, estos. Poderosos, diguem-ne així. Això em recorda un poc a esta del xiquet que va gastar 10.000 euros en Facebook Ads. Vaya, en sí, Google Ads, perquè pel seu canal de youtuber de Subo Minecraft i coses així. Bueno, anem a la següent. I per últim, encara que després tenim l'oratge, multa de 30 euros al repartidor que li pegà al caranchoa. O siga, del repartidor al que li va pegar. Del repartidor de anchoes. Bueno, resulta que el jutge ha decidit que es tractava d'una acció de defensa pròpia racional i així que en declaracions a Massa Pala Carabassa el repartidor ha dit: Podemita no sé... No. Si haguera sabut lo barat que m'anara a eixir l'hòstia, li n'haguera pegat 10. És més, i a part d'això, jo també he vist molt de comentari en un post d'alguna notícia dient lo mateix, que la gent volia fer una recolecta d'uns 40 euros per haver-li pagat una altra. Molt bé. Anem amb l'oratge? Amb l'oratge, perquè avui és un dia important. Bueno, estem així a l'oratge i és que cal dir que, a pesar de que encara estem en l'hivern, aquest cap de setmana la temperatura va augmentar. Silenci. Vale. I és que aquest canvi brusc de temperatures que han tingut avui dilluns ha sigut impressionant. Impressionant. Inclús la Junta Central Fallera ha recomanat posposar la planta. Imagina't. Bueno, de fet, tindrem... Els ha fallat la data, no? Sí. No ha hagut sort. I de fet tindrem mal temps fins al dijous per la nit com a mínim. Cal dir que jo avui he vist neu, o sigui, és un contrast un poc... Estava nevant per ahí per Alcoi. I també he trencat el meu octau paraigües, o així, en un any. O sigui, la veritat és que no vaig molt bé, no, dels paraigües. I Lluís no ha ajudat. No, jo m'he carregat el paraigües d'Andreu. Bueno, i en quina setmana és esta? És una setmana considerable, no? Avui, amb Tito Pontet, que entrarà ja en seguida, farem l'aniversari del 20 programa de Massa Pala Carabassa. De la temporada. Ningú esperava això. Ningú mos donava 3 programes i duem 20 programes. I bueno, què? Avui és una setmana fallera. I, per lo tant, com a bones falleres que som, mos anem a ficar unes ensaimaes. I bueno, a disfrutar de la falla. Mentre Tito Pontet amb Candela entra a l'estudi. Me abandona tu calor, tu hacer no me dices que te vas. Me puedes negar a mí que soy carga para ti. Si no quieres verme más, sabré que no soy más que un punzón en ti. Si no me lo haces saber, tendrás la tortura de ocultarme al fin. No tienes más que tu candela y me das cha-cha-cha para verme sufrir. No tienes más. Molt bona vesprada, Tito Pontet. Good afternoon. Com esteu? Hola. Molt bé. Bueno, presenteu-vos. Parleu entre els dos, sense por. Repartiu-vos el micro. I si n'hi ha algun carabassa beset, o com era això? El carabassa beset és que com teniu de compartir el micro... Mira com s'ho saben, aneu alguna cabelta. Bueno, benvinguts Tito Pontet. Què tal? Com esteu? Pues molt bé. Bueno, jo sóc Pablo, el baixista. Conegut com a Papito, també. Jo sóc Lozano, bateria, encantat. Molt de gust. Bueno, si voleu, anem ja a fuego, comencem amb l'entrevista. Què dius, Andreu? Jo dic que bé, però és que tinc una qüestió que la tinc molt clara. I és que
ells es defineixen com a que fan ska latino. Això què és? Que ens ho diguen un poc... No sé, a veure, com us diguen, mentre mengem el saimà. No sé, Lluís. Bueno, el ska latino és primer ska, ¿no? Que és una música tradicional jamaicana de 50, y latino, pues, que és Juan Magán y un poquet este rollo, ¿no? No. Sí, No, però lo que més vos defineix. Sí. No, és algo més añejo, ¿no? Com el ron. Com el ron, mira, mira. Y bueno, pues música tropical és lo que intentem fer, però bueno, centrant-se més en lo jamaicà. A veure, jo que teniu unes vestidures molt característiques, no? Unes camises així molt tropicals. Jo no m'ha donat compte. Sí, Ja, bueno, tu- ara hem canviat un poquet la... Heu canviat, no? Sí, les camilles. Els Estaven ja últims suaves. concerts Estaven ja suaves. ja era hora de llevar-les, no? Molt bé, molt bé. Bueno, mentre m'acaba Sí, de preguntaré jo, quasi l'ensaïmà. millor. I com està... Què és això, Lluís? 9 persones, no? Sou 9 persones, però només heu vingut 2. Menys mal que només heu vingut 2, perquè no és que digan que l'estudi de Massa para Carabassa siga el Vicente Calderón, saps? I, veus, així posa risses i s'han rigut tots. No, te dic una cosa, no és el Vicente Calderón, però un aire a una sauna sí que té, perquè Sí. jo estic començant ja a calorar-me. I jo també. Bé, l'oratge no ha anticipat això i està molt mal. Com us organiseu per a 9 persones actuar, manejar-se, discutir? Bueno, és un poc impossible, perquè és prou impossible, però ho aconseguim, no? Pues som molt pesats entre nosaltres i sempre estem xerrant i comunicant-nos i acabem organitzant-se. No sé com, però ho fem. Però bueno, sempre hi ha algun assaig que falta alguno, en els bolos intentem estar tots, però si falta alguno pues fem algun parche o algo. Però... Home, 9 persones jo pense que fa faltar algú i que no n'hi és que... Bueno, Que no hi ha pèrdua del tot, no? Sí, Ningú sí. és imprescindible, però sí. Home, a veure, a millor si falta el bateria, Sí. sí que és Bueno, un el poquet, bateria sí no que és pot un poquet faltar. imprescindible, O el no? tècnic de so. O el públic. Sobretot el públic. Parlant de concerts, a què aspireu? Vull dir, perquè teniu un rotllo així molt més tranquil·let, no? Aleshores, Flow, no? suposa que m'agradaria saber quin tipus de concert esteu buscant, si més de sala, més de concert a l'aire lliure, en quin concert es trobeu més a gust? Els busquem tots. Vale. Whatever. Ho volem tot. No, però... Diguem, Bueno, a veure, sempre lo que mola és anar a un puesto i que la gent pues, escolte i balle, ¿no? Però que s'aprecie lo que estàs fent. Entonces, si s'aprecia, dona igual el puesto. I si no, que tots els puestos. No, que no. s'aprecia, mínimament. És bien. I sou tots uns virtuosos de la música, o això almenys hem vist. I pel que veig teniu una barbaritat d'instruments en cada cançó. O sigui, si veus els vostres vídeos, no sé, podeu tindre 15 instruments, o a la millor, o 9, com a mínim 9, no? La pregunta és, es podria considerar a Tito Pontet com a la filarmònica? Sí, la filarmònica. Filarmònica. Bueno, cada Trombòlica, un això. en principi toca el seu respectiu instrument, però bueno, el percussionista sí que pot tocar 4 a la vegada i ese tio no té filtro, I ese... Bueno, lo que li tiren. No, un València, un... Sí. No m'ha dit. Dios. Bé, res. I molts instruments diríeu que té candela en total, vull dir, un gastats, a lo millor. Candela té, cada un toca el seu, però com ha dit ell, el percussionista gasta tots els aparejos que té, vull dir, és Sí. una locura. El tio va dur la motxilla plena i... Va dir, trigueu, no? Tu lo que vulguis, tu tira-li, i ahí. No, més que res per a que Bueno, sí, n'hi ha organets i n'hi ha pues ja pijadetes que hem anat posant en... Ja. És bien. Les dues No últimes tinc ni preguntes. La primera, en quants idiomes canteu al CD? Valencià, castellà i anglès. I català, no? Uy, lo que ha dicho. Jaja. Uy, lo que ha dicho. Bueno, I- el idioma universal de la música. Bueno. Necessitem un sonido enllaunat per aquestes coses. Un poquet tard. Sí, no, té igual, ja. I la última, un call to action, com diria Andreu. Sí, call to action. Si no ho haguera dit ara jo. Per què la gent ha d'escoltar el disc i per què la gent ha d'anar als concerts? Vull xerrar jo. Ja treu ahí Bueno, una llista. jo crec que és algo fresc que s'està fent per així. Hi ha gent que està fent música molt bé, no? Però crec que l'estil, el que estem aconseguint és algo prou propi de moment.
I jo crec que si la gent escolta Candela, pues, es pot enamorar de la música, no? Mira, una altra frase per a la història. Hòstia, enamorar de la... Dale. Apuntador. I bueno, i els directes ho passaran molt bé, segur, vamos. Sí, jo la veritat és que el que he escoltat el CD m'ha molat molt, veig que és molt propi i estic segur que en directe m'encantaria escoltar-ho i passar-ho bé, prendre una cerveseta mentre ho escolte. Que ens conten si tenen algun concert prop o algun bolo que ho diguen, hòstia, pròxim és concert. necessari vindre. La presentació del disc, el primer concert de presentació el farem al 16 tonelades a València el dia 24 amb Radio Rude, que presenta l'EP també, i estarà Breda, que també està liant-la per allí per València en el reggae i serà una nit xula. Sí, que teniu ahí bon temeta i una nit divertida. Memorable i un clàssic, com diria jo. I, bueno, jo que pense que ja la part seria ja... podem deixar-la a part. Aparcar. A part. No, per favor. Anem ara amb el rànquing. No sé, suposo que estareu un poquet informats de què va. No? Pues jo te ho explique. Vale. En 10 segons has de dir el màxim de vegades massa pa la carabassa. Andreu, té ja el crono ahí. Ho fareu els dos, perquè no, després no renyiu. Jo ho hauria de fer millor. Fem mitja després? Pot ser. Sí, podíem considerar-ho. Anem, quan jo diga... Esperem que avui no s'equivoquem, la setmana passada van fer 10 minuts, però... Ja veus. 3, 2, 1, ja. Massa pa la carbassa, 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 massa pa la carbassa. Jo he comptat 11. 11, molt bé, és un bon registre, Sí, sol... Anem a veure Papito, com se li dona el rànquing. En 3, 2, 1, ja. Massa pa la calabassa, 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 massa pa la calabassa. No ha entrat ahir l'última. 10, 11. Bueno, cal... 11, han sigut 11, però cal dir que s'ha pres el temps per respirar, o sigui... Auto un moment que diu, no arriba, té igual. Tranquil·lament. Molt bé, moltes gràcies per participar en el rànquing. Queda registrat el vostre registre. Ho has dit com si pogueren tindre opció, no? No, moltes gràcies per... Bueno, però gràcies per participar, no? No, sí. Bueno. Es con gracias por hacerte el DNI. Bueno, atenció que ve la secció que tots estem esperant avui, el Trocete Final Countdown. Jo diria Maxi Trocete, no? El Maxi Trocete Final Countdown. Va, anem a avisar. Bueno, jo vaig explicant, ¿vale? Tu explica. El tema és, la setmana passada pues, estava així Smoking Souls i la penya se comença a picar en el Trocete i l'estaven fent a ells, però la gent començava a contestar per així per el Facebook Live i això. Diguem, bueno, pues la setmana que ve pues, tots contra Macondo. Estava ahí contestant Macondo, la gent picant Macondo, que se les sabia totes, tots contra Macondo, pues tots contra Macondo. Ui. Mira, Rubén ja ha entrat. Este és molt pesat en este. Veuràs tu com li pega fort. Si voleu... Bueno, n'hi ha que dir que sortegem un CD de Smoking Soul de Sandra York per a qui acerte tots els trocetes el primer. Bueno, o la primera. Efectivament. Així que avanti amb el primer trocete. Tranquil·litat. Sí. Deixem a la gent, a veure què diuen per ahí. Titirí. Vos ha sonat? Un poquet, hòstia, sí. Estos... Sí, la coneixes. Sí. No, jo ni puta idea. No tens idea. I no és escalatino, segur. Bueno, pareix que ja comencen a contestar. Deixem a veure si algú més... Bueno. Mira, Mario ja ho acaba de... ¿Con qué Mario? Mario, Lidia y Rubén. Vale. Y Papito, dale duro. El diuen des d'ací. Le voy a dar duro. Vamos. Voleu la solució? Mi gran noche, ¿no? Anem a veure... Què passarà? Efectivament. A veure... De Rafael. Pues un punt per a Lídia, de moment. Un punt... Bueno, n'hi ha diversos. Tio, a tu com t'his això? A mi m'ha eixit primer, Lídia. Ostres, però a mi no m'eixen tants. Per això.
Bueno, jo no ho diria avui, el guanyador. O sigui que vaig a ser un poc complicat calcular-ho tot. Sí, quasi millor ho contem al final en ja. temps real. Perfecte. El pròxim programa... Olvideu-se de saber-ho avui. Farem un post que dirà el guanyador del Maxi Trocete és tal, ¿vale? I diu el Mario, jo primer, poc tard, Mario. Bé, anem a seguir i ja direm aquestes coses. Pròxim Trocete. Jo sí que la sé. Tu sí. Again. Tu, vos ha sonat? Jo no. No, arrimeu-se i digueu que jo sí no. o que no. No? De moment no. Per ahí no? Voleu que la fiquem altra vegada? A veure... una altra vegada un poc més alt, per favor. Eso es lo que hay. Aquí, qui no l'ha escoltat... Idea. Bacondo està matant-se. Bé, Macondo està veient que perilla el seu no cinturó. teniu... Ningú contesta perquè jo sí que la sé. I es diu... Animals. No? No és això? Error! No? Me cago en- A veure. Ah, sí. Tsunami! Ah, sí, bueno, jo he mesclat ahí. Mare, Bueno, no accepta ningú, no? Ningú, la veritat. passa res, Ara no? no contesteu, que sabem que no val. Anem al pròxim trocet. Anem Masia, diu. rapidet, ¿vale? Mos tens que llevar la otra de fondo, que si no se mezclen... Ahí. Esta se la saben. Diu Rubén, me caguen Déu. Masia. Sabeu quina és? No. No sabeu quina és Cal dir que esta és de farà una setmaneta i mitja o així, no? Mare Sí. meva. És la de Zoo, però no sé com es diu. Sí, el cap per avall, no? El Diu? cap per Però avall. va, li l'acertem. Mario Però bueno, Yau escolta. ha contestat, Atenció. A veure, ¿era esta o no era esta? No ho sabem. Sí, era esta. La última de Zoo l'han ficat. No sé com està el tema de les contestacions. Ja ho veurem. Això al final. Oblidat. En el pròxim programa... Zoo, si voleu enviar-nos algo, ja sabeu el que faci falta. Anem amb el quart trocete. N'hi ha 5, Epa! Tu te la saps? Què diu Tito Ponte? Pues vinga. No, però no, que no contesten encara, home. No, que, no. O sea, si la gent contestant... Però vos ha sonat, no? Aixina molt latino. Home. Però és que no. No, però... Molt dansero està això, no? No és del zero. Bueno, ja comença la gent a contestar. Rafa Marquès el primer, Esteve de Auxili el segon. No, però Esteve... Esteve està en la lluita, cuidao. Sí, però que Esteve? Si Esteve ha ficat... A saco duro. Bueno, no, anem a resoldre. Quina és? Danza Kuduro. D'aquí? Saco duro! Bona idea. No, ni jo tampoc. Perfecte. Molt bé. Che, però pujamos-la i Sí, no sentim molt, que estem de festa. Ahí. Cal remarcar que estem entrant en este aire sabrosón també perquè fa una calor així per cagar. Jo tinc els sobacos. Ja, jo també. Menys mal que no dansem molt. Per Menos això. mal, mare meva, jo estic... Mare meva. Sí, se me veu en la càmera que estic rochíssim. Bueno, anem a l'últim trocete, a veure qui es corona. El final. Mare, ha sonat un poc fluixeta, però... La fiquem està altra vegada, per si algú no l'ha escoltat. Sí. Però així se la saben. Macondo diu que ja estic. I ja començarà a respondre, Mario ja Yau. podeu respondre. I'm a Baby Girl de Aqua. I en el nom, Sí. en el nom del grup i tot, Jo creia que era Aqua Barbie Girl, saps? No? Jo no he vist que era Aqua Barbie Girl. Però Aqua és l'artista. Macondo, ni una, tu. Macondo al carrer. Ja veurem el cinturó si Bueno, cal dir que a pesar de que la segona... Bueno, ningú l'ha acertat, entonces ja no podríem... Ningú. Pues de les 5 que han fet, han acertat 4 directament i la segona que no la contem. Entonces estan en un rànquing prou alt. Esteu molt alts. No sé, anem a veure també la gent com se li ha donat per Facebook Live. Però això ja ho veurem, perquè mos té igual la gent. Esta nit o demà ficarem un post dient qui ha sigut el guanyador, segons l'ordre dels comentaris i els acerts, i el que guanye o la que guanye s'endurà un CD de Smoking Souls de Cendra i Or. Precintat. Toma ahí.
Precintat. Que no firmat, precintat. Sempre cal dir-ho. Bueno, i ara què vols que fem? Ara, jo diria... A veure quan... Perquè no tenim molt de temps per a fer les dues coses. No tenim molt... Bueno, anem a fer el tabú. Segur? Sí, o no fem l'altre? No, anem a fer el tabú i si dona temps fem l'altre. Vale, bé. Qui dels dos vol fer el tabú? Jo li donaria a ell i ell que conteste. Vale. Hòstia. Sabeu Vale, com va això? Sí. Les has vist? No. Segur? Segur. Ah, vale. Pues que no te les veig ara. O sigui que no mires. Ja Bueno, esteu aquí. presentem la secció del tabú. Ja sabeu, Papito tindrà que intentar que el seu company... Com te dies? Toni. Toni. No me'n recordava com seria. Home, no passes dir Papito perquè està clar que no usas l'altre nom. També, no, Pablo. Pablo intentarà fer que Toni diga de quina paraula es tracta sense dir paraules tabú, ¿vale? Si voleu comencem ja, les has mirat? Sí. Vale, anem. Ron. Añejo, no. Tinc que esperar a que Tens que esperar a que Sí, diga vale, almenys vale. una cosa. Ell diu Ron? I tu has de dir algo relacionat. Azúcar. País. Cuba. Mira tu. Sí? Sí. Animal. Perro. Extingit. Mamut. Molt de temps. Dinosaurio. Efectivament. Sí. Hòstia, esta està xunga, No sé Està- com dir-ho. Atenció. València. Falles. Persona. Rita. Cabroncete, però ahí va. Francesc Camps. Artista. Xavi Castillo. Ja. Toni Cantó. No. Artista. Artista. Hòstia, és que... no sé com dir això, Bueno. Pas palabra. Així diuen que Passo palabra. que es note la pràctica que teniu amb el tabú, xavals. Hòstia, sí, bueno. Vinga, anem a posar-vos un temps perquè esta l'aneu a traure. Sí, te la dic. Bueno. Vos Posarem- permetim dir-la de nou, vale? Vale. Però en 20 segons. En 11 segons. Llotja de Sant Jordi. Vale. Calatrava. Sí. Jo dic, no sé per què no ho diu. Però... Molt bé. No volia tirar cap a casa, volia fer algo global. Molt bé. I l'última, no? N'hi ha No, una última? anem- Escrita... anem a o, no, l'última. o la deixem. Sí, fes-la perquè no us la temps. La última. Vale, la faig, Sí. A lo loco. Vale. Comença. Aparato. Reproductor. No està. Joder. Se l'han trencat a ell i prou. bueno, ja que ajuda. Paraigües. Yeah! Hòstia, això no me O l'esperava. sea, no podia fer una altra cosa, això estava molt Sí, limitat, estava posat difícil. Hòstia. Bueno, arribem ja a la part final del programa. Esperem que s'ho hàgiu passat superbé. A veure, queden 2 minutets, però tenim que dir diverses coses així ara al final. Bueno, si volen dir alguna cosa, com s'han passat. Vosaltres també. Ara anem a organitzar-se, ¿vale? Anem a dir primer que demà en el nostre Facebook sortejarem 2 entrades per al Sansan. Festival Sansan, o sigui, val molt la pena. O sea, que esteu atentos, ¿vale? Ja vos direm com. També tindrem notícies de les paelles universitàries de la universitat. Encara no anem a dir res, però algo n'hi ha per ahí. La guanyadora de la samarreta i el CD de Smoking Souls del programa anterior és Mari puta madre. Mari PM, Mari P mayúscula M mayúscula. Dir que la setmana que ve vindrà Laura Díaz, cantautora de Monover. Com si això fora un detall. Hi ha tantes coses que dir que... Bueno, recordar també que si compartiu el programa d'avui i li doneu like al post, entrareu en el sorteig de 2 super samarretes com les que porten ells, I 2 de Tito CDs. Pontet i 2 CDs. Ni més de ni Tito menys. Pontet. L'últim CD, recordem. El primer i últim. Això és. Moltes gràcies, Toni A vosaltres. i Papito, per haver vingut al programa. Vos esperem veure en directe, vos escoltarem el CD, que ja Molt l'he d'èxit, escoltat, però fa falta ahir escoltarem molt més. d'èxit. I res més, voleu dir alguna despedida en particular?
Pues que vinguen el dia 24 a València i que serà un festorro, home, que estan tots convidats. Molt bé. Pues res més, Penyeta, ens vegem la setmana que ve. A disfrutar de la setmana. Au, adeu.